Hola, bona tarda. Som aquí, al Vilassar de Nuar, anòmal, passat pel sedàs de la Covid-19, però no defallim i nosaltres tirem endavant. I som aquí amb la mestra, Margarida Aritzeta, a la qual tots admirem tant, i jo particularment molt. Guapa. I amb la qual fem improvisacions antològiques des de fa molt temps i avui tornarem a fer-ho, no? Sí, el que passa que portem una temporada així com una mica virtual i per tant estem desentrenades amb el cara a cara, no? Amb el cara a cara sí, però amb el Messenger estem molt entrenades. Per tant, d'alguna manera... Vinga, i si cal matar, matem. Si cal matar, matem. Aquest és el nostre eslògan. Una negrota de pro, però no només, una autora que jo crec que ara com ara és de les deganes de Catalunya, una persona, ja ho he dit, admirable des del punt de vista humà i des del punt de vista professional a tots els nivells, no només pel que fa a l'escriptura creativa, sinó també a la seva llarga carrera a la universitat, i que ha escrit de tot, tots els gèneres. De tot, sí, em falta poesia. Li falta poesia, però ha fet teatre i ha fet sobretot narrativa, narrativa de caire històric, amb unes característiques una mica especials. Són unes novel·les històriques que són més que això. Sí, novel·les històriques volent recuperar la memòria col·lectiva. No en diré només allò, la memòria històrica, perquè sembla que parlem de la guerra i de la postguerra i de la dictadura, però sí la memòria d'un poble, la memòria d'allò dels avantpassats, una mica saber d'on venim i on som. I moltes vegades vinculat o relacionat amb el teu propi passat, el de la teva pròpia família. Sí, perquè penso que a partir de l'anècdota vas a parar sovint el que és comú a totes les altres coses. Per exemple, la meva mare, sempre ho explico, la meva mare va néixer a Cuba, per tant, el meu avi va anar a Cuba, i és aquesta història de la migració, aquesta història, aquest desig de fer fortuna, i en aquest cas el fracàs de la migració per fer fortuna, que no és un fracàs humà, però sí que és un fracàs econòmic, i d'aquestes coses no se'n parla, la meva família no en parlava, tots els que han anat lluny i resulta que no han tornat milionaris, això no ho han explicat mai, i per tant són aquestes coses les que m'interessa explicar, no aquelles històries glamuroses... Ni les grans fites. Exacte, sinó històries que sovint són històries de sofriment, però que endureixen les persones, que les fan fortes i sobretot que transmeten aquest esperit de lluitar, de batallar i de tirar endavant malgrat les adversitats a les generacions que venen. De fet, aquest esperit amara tota la seva obra d'una manera o d'una altra i li dona un rerefons, un subtext molt crític i a voltes bastant filosòfic també. I per això també m'he ficat a la novel·la negra, perquè d'alguna manera la novel·la negra és un gènere que permet aquest tipus d'enfocaments, aquest tipus de reflexions, i en concret a l'última novel·la negra torno a parlar de Cuba. Exacte. Aleshores, jo com a introducció anava a dir això, ha fet novel·la històrica, ha fet també novel·la juvenil, que fa de mal dir, no?, aquesta etiqueta. Sí, sembla que sigui de segona categoria. Sí, no, i jo ja estic una mica tipa d'haver de fer tantes classificacions, però per entendre'ns ha fet ciència-ficció, ciència-ficció vinculada al juvenil o vinculada a la novel·la d'adults, també, no? Una ciència-ficció fantàstic, també molt sui generis, sempre que diu coses molt importants, com gairebé sempre fan els gèneres, no? I és una de les nostres pioneres, després d'aquells homes que van començar a treballar en el negre, Tasis, Pedrolo, doncs és juntament amb el grup Ofèlia Dracs i amb tot el grup de la generació dels 70, de Jaume Fuster, l'Antoni Serra, la Maria Antònia Oliver, tota aquesta gent. Soc la nebodeta de Jaume Fuster. Era la petita de la Maria Antònia Oliver i del Toni Serra. Del grup, era una mica l'última adquisició, o de les últimes, i òbviament va créixer amb la voluntat de donar relleu als gèneres populars, d'equiparar els gèneres populars a la resta de la literatura, de destruir, per dir-ho una mica bèstia, però sí, destruir el cànon, aquell cànon, almenys... Sí, com a mínim sacsejar-lo una mica, no? El cànon de dir no hi ha una única manera de fer literatura i no hi ha un lector més ignorant ni un lector pitjor que els altres, sinó que en principi quan escrius i escrius perquè llegeixi tothom, no t'han de caure els anells per escriure qualsevol mena de cosa,
però sobretot escriure amb dignitat i escriure bé, perquè els lectors, siguin del tipus que siguin, tinguin a les mans un bon producte i els ajudi, els ensenyi, és a dir, que aprenguin de la lectura. Jo sempre ho dic, ara fa gràcia perquè ja han passat molts anys, al principi ho deia molt, quan tenia el privilegi de ser amb ella i tal, sempre deia, per mi al principi dels temps, Margarida Ditzeta era sempre un nom que jo feia servir o a peu de pàgina o per parlar de tota una època, no sé què, era un nom, però jo no l'havia vist mai. I clar, després entrar en contacte amb ella i fer-nos amigues i començar a fer tantes coses plegades, per mi va ser realment un privilegi que ara ja he assumit, però que, mira, avui em ve de gust tornar-ho a dir. És curiós, és com la primera impressió que quan jo vaig començar a anar a fer fòrums per instituts, allò, on que vaig començar amb novel·la juvenil, i em preguntaven que per què m'havia posat a escriure, si a la meva família hi havia hagut escriptors i tot això, i esclar, jo soc de la primera generació de la ploma, i jo sempre els explicava, dic, és que jo m'imaginava que això dels escriptors que sortien als llibres eren senyors amb barba i morts. Una mica això passava, no? La nota a peu de pàgina, diu, aquesta senyora no deu existir. Per sort, aquesta nota a peu de pàgina nostra està molt viva i molt activa. Sí. Jo ara, a aquestes alçades, ja hem presentat juntes moltes novel·les i, òbviament, a mi em fa molta il·lusió parlar especialment de la Mina Fuster, de les novel·les de la Mina Fuster, perquè van néixer amb Elles també maten, no? Sí, una mica són nebodetes teves, eh? Sí, aquestes sí que són nebodetes teves. Nebodetes meves. I són, bueno, aquell conte d'Elles també maten, l'assassinat de la venedora de cupons, que està basat una cosa tan bèstia en uns fets reals que van passar a Valls. I després les 4 novel·les de la Nissaga, que, bueno, La Manxinès, ja ho diré, Els fils de l'aranya, Rapsòdia per un mort, i ara aquest gall que tenim, la teoria del gall que tenim entre mans. Teoria del gall que no el deixen cantar, que el tenen confinat amb una gàbia i que no hi ha manera de que surti. Pobre, pobre. Bueno, com tots nosaltres. Aves enjaulades que canta aquella, la Rosalind. Bueno, a mi totes les novel·les de la Mina Fuster em semblen molt atractives, m'agraden molt. De fet, m'agraden molt totes per motius diferents. A mi La Manxinès, que tot i que és la primera i potser és la més tranquil·la, a mi m'agrada molt perquè inaugura la Nissaga i la trobo molt interessant. A mi particularment m'agrada molt la tercera, la Rapsòdia per a un mort. Trobo que té uns matisos molt profuns i amb aquells gitanos, l'oncle gros, tot aquell món dels gitanos. Ens vam enamorar de l'oncle gros. Sí, però no només de l'oncle gros, sinó de tot el seu entorn, de la manera com els fas parlar, de com indagues i treballes la llengua. I ara ens trobem que a Teoria del gall, inesperadament, també trobem uns personatges que ens deixen astorats. Sobretot aquella nana que a mi em va robar el cor. Explica una mica com neixen aquests personatges tan especials de Teoria del gall. A veure, no ho sé com neixen. De fet, Teoria del gall neix una mica per casualitat i a partir d'una història que jo havia començat a explicar. Són aquelles històries encadenades, Rapsòdia per a un mort, és a dir, la novel·la anterior, que resulta que la Mina Fuster trobava a casa de la seva mare una fotografia d'una dona jove amb una criatura. I aleshores jo, quan vaig acabar Rapsòdia per a un mort, no tenia ni la més punyetera idea de qui era aquella dona i qui era aquella criatura. Si no ho sabia ella, qui ho havia de saber? I vaig pensar, jo ara això, doncs hi hauria de donar alguna mena de resposta, no? Era desitjable. Era desitjable. I aleshores em vaig posar a investigar i vaig trobar alguns camins per explicar qui era aquella dona i d'on sortia aquella criatura. Llavors em vaig trobar amb tot un conjunt de personatges que, una mica allò com els personatges en cerca d'autor, se'm van aparèixer, dius, escolta, jo et puc servir, que hi soc. I aleshores, per exemple, vaig rescatar la nana, la vaig rescatar d'allò de racons de la meva memòria, perquè jo quan estudiava a la Facultat de Lletres de la Universitat Central, doncs a classe venia un noi que era nan, aleshores també n'hi havia un que era albí,
i que prenia punts allò d'una manera en braille pràcticament, i aleshores hi ha tota una sèrie de personatges que jo els tenia guardats i que un dia obres les golfes, obres el cofre, i tu dius, ai, mira, doncs ara la tinc, no? I em va passar una cosa molt divertida amb aquesta nana, i és que jo quan estava escrivint la novel·la tenia el personatge de la nana, l'havia posat, la nana s'escapava perquè havia passat una vida de persecucions. Molt dura. Una vida molt dura, sí, una vida de molta violència i de discriminació, i aleshores, bé, mentre escric la novel·la, doncs resulta que em surt el bolo de la València Negra, no? I me'n vaig a la València Negra, m'allotjo en un hotel, faig la meva xerrada, vaig a un sopar amb altres col·legues i tot això, l'endemà baixo a esmorzar i a la taula del costat me trobo la nana. És brutal, això. Estava esmorzant a la taula del costat, allà amb aquelles manetes, i de la mateixa manera que jo l'havia descrit a la meva novel·la vaig pensar, treballa-la més, que aquesta nana... Dona molt de... Sí. A més... Sí, t'està dient. Sí. Te l'estàs És fort, això. Jung parlava de les coincidències, d'aquestes coses que deia Jung. Però no només és la nana. O sigui, jo, pensant en Teoria del Gall, i la impressió que vaig tenir quan la vaig llegir, és que era una suma de moltes coses que sempre ja passen aquestes novel·les teves, ja va passar amb Els fills de l'aranya, encara més a Rapsòdia per un mort, però crec que en aquesta ja arriba al punt àlgid, no? Que potser perquè volies acabar i era l'última, parles de moltes coses diferents. De moltes coses. Una mica, tant els personatges com les coses, jo m'ho imagino com un dels cofres de la cova d'Alibaba, que obres i allà dius, no sabria per on començar, i són tots. Hi ha uns collarets, hi ha uns rubís, hi ha una daga, hi ha unes tisores, i aleshores, clar, un altre dels personatges que em surt és el fill, el Ramon, aquesta persona que la Mina Fuster mai no s'havia imaginat que existia i que el va descobrint així que passa la novel·la, i és una sorpresa absolutament definitiva per ella, perquè, clar, és un personatge, però que a més no és gens normal. No, clar, no. Bueno, perquè aquest personatge a tu també et serveix per fer una altra reivindicació de les moltes que fas, en aquest cas de l'homosexualitat. De l'homosexualitat i, a més, de la pressió d'uns pares, en aquest cas és un militar africà, és a dir, un militar que havia estat a les places africanes en els temps dels últims anys de la dictadura, i per tant és quan neix aquesta criatura, i els neix una criatura que, clar, fill d'un militar africà que vol ser artista i que a més és homosexual. Clar, aquest pobre tio tenia tots els números per tenir una vida... Per patir molt, sí. I clar, i aquest home lluita tota la seva vida per trobar el seu espai, per trobar la seva veu, i acaba fent galls. Acaba fent galls i acaba traficant amb galls. Ella, la Margarida, no sé si tothom ho sap, ella va començar estudiant Belles Arts, i ella és una artista. Una artista a banda de la cosa literària, una artista també de la cosa sòlida. Sí, vaig fer escultura, sí. Vaig començar fent escultura, vaig fer 1, 2, 3, vaig arribar a tercer curs, i començàvem a treballar amb materials, treballava amb fusta, treballava amb fang, treballava amb pedra i treballava amb metall, allò amb les soldadures i amb compressors i una cosa no gens femenina. No gens femenina. Això deixem-ho. Però no, això a mi particularment, i suposo que en general el lector, crec que es nota que tu saps allò que tens entre mans, que no és que t'hagis documentat per fer la novel·la, sinó que ho expliques de manera com de primera mà, no? Però a part, amb una atmosfera molt... M'agrada molt tota aquella part del Ramon treballant, que treu la seva tortura interior, el seu turment interior, el treu gràcies a la possibilitat de l'acte creatiu. I com ho descrius és fantàstic, no? I com anticipes també lentament, perquè de primer no ho sabem, quin és el seu veritable drama, no? Sí. I clar, i que intenta fer una cosa que és duríssima, que és doblegar planxes de ferro, no? Domesticar el ferro, convertir-lo en matèria artística, és a dir, escalfar-lo, fer-lo roent, doblegar-lo, modelar-lo, soldar-lo i convertir-lo en un objecte que no té res a veure amb el que era inicialment, que era la pura planxa de ferro, no? Això d'alguna
d'alguna manera és metàfora també de tota la transformació. Bueno, és que ja ho haureu vist, tots els que esteu veient aquesta conversa, ja ho haureu vist que la Margarida parla moltes vegades amb metàfores, amb simbolismes i amb exemples vius del que podria posar en una obra, però ella ho converteix en llenguatge. Com aquell carter de Neruda, no? Com aquell carter, és veritat, aquell carter de Neruda, sí. Doncs ella ho fa, per tant. Després hi ha una altra cosa, que aquesta no m'agrada tant a mi, ja ho saps. A veure. Clar, matar galls. Ah, matar galls. Oh, no, bé, esclar, la vida és dura i d'on trec els galls? Els galls formen part també de la meva experiència vital, i és que quan vaig anar a Cuba a conèixer la meva família, que és curiós que hagis de conèixer la família de la meva mare en concret, els oncles, els cosins, els nebots, que els coneguis quan ets gran i ningú no te n'havia parlat mai, doncs una de les coses que em vaig trobar és que el meu oncle criava galls de lluita. A Cuba estava prohibidíssim, com aquí està prohibidíssim, però doncs hi ha gent a Llatinoamèrica, però també a Salt, tu mires els diaris i veus que... Sí, i amb els galls i amb els gossos fan igual. I amb els gossos també, doncs hi ha lluites de galls i llavors aposten, no? Doncs aleshores, clar, la cosa de la lluita de galls em sorgeix, com amb l'assassinat de la venedora de cupons, el primer relat d'una nota que jo veig al diari. Els galls els tenia també clavats a la memòria però en un lloc fosc amb la cortina tirada, i de sobte veig un titular que havien detingut tota una sèrie de gent a Girona, a Salt, que estaven organitzant timbes clandestines, batalles clandestines, baralles de galls, no? I havien detingut tota una sèrie de gent. Dic, ei, els galls, ostres, els galls els tinc. A més, els galls els havia vist, els havia tocat, els havia tingut a les mans. Pobrets. Clar, però pollets encara. Per això, pobret. I aleshores veia com jugaven, com entrenaven, com els cuidaven, etc. Jo baralla de galls no em vaig arribar a veure cap, suposo que tampoc no hauria suportat de veure'l amb tot aquell ambient, però me l'imaginava. Després n'he vist per internet, hi ha baralles de galls pujades a YouTube, en diverses plataformes i pel·lícules, però jo aquells galls els he tingut a les mans. Aleshores, quan a la novel·la he d'explicar que la nana té uns galls amb una gàbia i cria pollets i els entrena, clar, aquells no cal que m'ho imagini com s'entrenen els galls, perquè això jo ho he vist, no? Llavors, dius, vas a buscar en el sarró de la memòria aquesta història de galls, i llavors per això faig que alguns dels que trafiquen en galls i treballen amb galls doncs són cubans, perquè en definitiva són els meus parents. I jo tinc un cosí germà que es diu Onaime, i aleshores a la novel·la surt un Onaime, que resulta que està basat en el teu cosí. Bé, a la novel·la surt això, hi ha crims, però després hi ha tota la part interior de la Mina Fuster, la relació amb la seva mare, que aquí té un paper important, la seva mare, perquè és com, d'alguna manera, resoldre, no sé si resoldre, però donar un tom i lligar al final. Clar. A veure, quin és el tema de la novel·la, d'alguna manera, o quin és el tema que es va repetint en aquesta novel·la? Són les relacions materno-filials, no? Les relacions mare-fill, les relacions mare-filla. I en el cas de la Mina Fuster sabem, al llarg de les altres novel·les, que aquesta relació és dolenta. Que la dona és massa gran, que la dona és dominant, que la dona és agressiva, que la Mina Fuster és independent, que no la suporta, que estaria més bé volant sola, però clar, sa mare, i és molt gran i viu sola, no? I el mateix passa amb la mare de la Mina Fuster i el presumpte fill perdut, aquell nen que sortia a la fotografia i que ella tota la vida ha pensat que havia mort. Que era mort, sí. Que és el que es pensa tothom, no? I aleshores, de sobte, algú et diu i no sap si t'estafa. Escolta, que venim de part del teu fill i si ens poguessis donar diners... I llavors diu, si és el meu fill, jo li dono el que vulgui, no? Però clar, és el seu fill. I en els temps que corren, que ja les estafes estan a l'ordre... Aquesta és una estafa molt recurrent, no? I clar, i la novel·la comença amb aquesta mare de la Mina Fuster que ho deixa tot i se'n va i desapareix, i la Mina Fuster diu, on és la meva mare?
i quan se n'adona que la seva mare no hi és, que no li contesta el telèfon, resulta que potser ja fa setmanes que no hi és. I ella no ho sap. I ella no ho sap. I això la tortura molt, Clar, la perquè pensa tortura, perquè és que poc me n'he ocupat. No? Clar, perquè és que a més li ve a la memòria tots aquests casos que van a parar a la policia d'aquesta gent que de sobte obren un pis i es troben una doneta morta de fa 15 anys, no? I que n'hi ha, per desgràcia, n'hi ha que crims també n'hem vist de coses d'aquestes, no? Sí. Clar, llavors aquest és un tema que obre tota una sèrie de temes col·laterals de la novel·la. És a dir, aquestes relacions difícils amb els pares que creen uns sentiments de culpa, però alhora generen tendresa i violència, amor i desamor. Bueno, allò que l'odi i l'amor estan molt propers i en certa manera en aquestes situacions és així. Però la mare... La mare és simpàtica. La mare és simpàtica en aquesta novel·la. La primera novel·la era molt antipàtica. Sí. I en aquesta novel·la... Ha anat millorant. No, però és que en aquesta novel·la la mare s'ha divertit molt. Sí, molt, s'ho passa pipa. Sí, és una situació... realment una situació poc habitual, la que viu amb la nana allà, però ella s'ho passa bé. S'ho passa pipa. És pipa. que està més distreta, no està tan sola, troba un motiu, la nana li explica històries, clar, vull dir... I està pel damunt del bé i del mal. Dius, escolta, jo de què puc tenir por a la vida? Per tant, el que passa és que això afecta directament la Mina Fuster, la protagonista de la novel·la, que potser en aquesta és on és menys protagonista, o sigui, almenys té menys presència física, menys pàgines, com si digués. Aquí no en té quasi gens. Perquè és que, a més, com que ella és part afectada en la desaparició de la seva mare, la recerca l'ha de portar una altra unitat de la policia, no? I aleshores, què tens? Doncs la Mina Fuster com una mena de corcó que va al darrere dels qui porten el cas, perquè ella en realitat està perseguint un home que ha trossejat la seva dona i l'ha repartit per les papereres de mitja Europa. De mitja Europa, que això és molt bo. Això era un carnisser d'Alcover, que també va sortir al diari. Quines terres més perilloses. El Camp de Tarragona fa molta por. Doncs, esclar, la Mina Fuster té el seu propi cas, però de sobte es troba que vol ficar el nas en la investigació de la seva mare i li diuen, escolta, no pressionis, no t'hi fiquis, no vulguis tenir per tu unes influències que mai sempre has dit que no s'han de tenir, encara que siguis del cos. I aleshores la Mina Fuster en aquesta novel·la pateix molt. Pateix molt, però aquesta novel·la, que és en principi la darrera de la sèrie, i per tant, ja ho hem dit, el conte, quatre novel·les, podem dir que queda resolt l'interior de la Mina Fuster amb aquesta novel·la, que d'alguna manera fa un pas endavant respecte a tot allò que l'estava atormentant, el seu ex mort, tot el que li ha anat passant i que nosaltres coneixem, els amics, les relacions amoroses fracassades, aquest seu deliri una mica estrany quant al sexe. Jo diria que en aquesta novel·la potser la Mina Fuster entra definitivament a l'edat adulta, en el sentit que ha d'assumir com a impossibles moltes de les fantasies que ella s'imaginava que formaven part de la vida quan et penses que pots aspirar a tot. I aleshores en aquesta novel·la se li han tancat tota una sèrie de portes i es troba cara a cara amb el drama de la mare gran i amb el drama d'un presumpte germà que ella mai no havia imaginat que tenia, no? I aleshores dius, escolta, potser no sóc el malic del món, que potser el món doncs resulta que és ple de malics que s'enfronten, que es miren, que roden, i és això, és com una mena de bufetada de realitat, dius... Tia, potser... Tira endavant. Sí, també està vinculat segurament a la seva relació amb la Ruby, la seva amiga, que ara està embarassada, que també ha fet un pas envers, segurament. Torna a sortir la maternitat. Esclar, la Mina Fuster de vocació maternal no en té cap ni una, no té ni parella estable, ni visos. Ni visos, ni sembla que porti camí de tenir-ne. I aleshores, de sobte, l'amiga de la seva vida, l'amiga més amiga, li diu, no embarassada, que té un ventre de lloguer.
Sí, exacte. Aquesta és una altra història. Llavors diu, escolta, que això és il·legal, no? Sí. I clar, te posa al davant de tota una sèrie de disjuntives, dius, escolta, tu, que tot és molt complex i tot és molt difícil i al capdavall la Mina Fuster és una persona absolutament normal al costat de moltes de les... Sí, oi tant. És veritat. Al costat de la nana, al costat... Semblava molt complicat el primer llibre, però no. Per què estem acabant amb la nissaga? Perquè té molts fans, la nissaga té molts fans. Té molts fans. No en té prou. Jo si tingués molts fans potser em plantejaria de fer-ne més, però bé... Bueno, no en té prou perquè aquí ja entraríem en la conversa dels pocs llibres que es venen en general. Sí, ja n'hi ha prou. A veure, això és com... Jo en una època em vaig posar a fer l'edició crítica del Calaix de Sastre del Baró de Maldà. El nostre amic. Són 70 no sé quants volums, ja no me'n recordo si són 71, 73 o 75 volums manuscrits d'aquell bon senyor, que va escriure durant tota la seva vida, durant tota la seva llarguíssima vida, cada dia un munt de fulls. Llavors jo quan vaig haver fet els 3 primers llibres del Baró de Maldà, 3 primers que en realitat són 2 manuscrits seus amb totes les variants, vaig dir que si jo continuava per aquest camí, li havia de dedicar tota la vida. Oh, i tant. I no acabaria. I que a mi m'agradaven unes altres coses. Doncs amb la Mina Fuster em passa una mica això. És a dir, he fet 4 llibres de la Mina Fuster, estic com embafada de Mina Fuster i tinc ganes de sortir a respirar a una altra cosa. No sé si acabaré fent, perquè ni l'he morta, ni s'ha resolt res. En el fons es pot recuperar. Vull dir que sí, he estat fent quasi una novel·la per any, i hi ha un moment que dius, escolta, he de sortir a la superfície a respirar. Prou Mina Fuster, ja n'hi ha prou. Si a algú li interessa molt, té 4 llibres i un conte i uns quants relats, i ja està. Si algun dia hi ha una multitud rabiosa que ho demana per terra, mar i aire, doncs potser m'ho plantejaré. Però, home, tampoc la literatura catalana tampoc no està en aquesta tessitura. No, però quan dic tens molts fans, són els fans que podem tenir nosaltres. Perquè, esclar, aquí ja entraríem en una altra conversa de... Clar, vull dir que això ni m'arregla la vida ni me la desgracia. Vull dir, ni em fa milionària ni em fa pobra. Si parlem de diners, sempre... No, que la Mina Fuster ha estat un divertimento, que m'ho he passat molt bé fent-la, i que, bé, que penso que ja l'he deixat bé, no? Sí. 4 llibres són molts llibres. I acabar més o menys quadradeta. Ara potser, doncs, en aquest moment que estem de la conversa ja ens queda molt poc, la pregunta obligada és què estàs fent? Què estic fent? A part d'estar a casa meva, portar mascareta... A part del confinament i tot això... Fer reunions digitals i totes aquestes coses. Veure sèries a punta pala. Sí, també. Llegeixo molts llibres perquè porto allò al club de lectura i llegim molt. A veure, he escrit un parell de coses des de la teoria del gall, però són coses que encara estan en fase d'esborrany, que sortiran, però que són coses d'aquelles de primera redacció arrauxada. Jo, quan era més jove, aquesta primera redacció arrauxada ja anava directe a l'editorial. Això no s'ha de fer. No, això ens hi dic molt als tallers d'escriptura, que reposi, que reposi. Exacte, i ara estic en la fase de repòs i recuperació, de desmuntar això fora, ui, aquí em falta, aquí em sobra, i tot això. És a dir, que estic en un parell de projectes, però que no sé el que em durarà aquesta fase i, per tant, m'estimo més no parlar. I a més, perquè ara, tal com estem, poc podem preveure les ganes que tindrem, no? No, a més, no es tracta de les ganes, sinó que en el moment que vivim jo penso que és com una mena de crim anar a perseguir cap editor perquè em publiqui un llibre. Jo en aquests moments no ho penso fer. I, per tant, tinc temps. Sí, evidentment. Bé, doncs jo em sembla que més o menys no podem tampoc explicar molt més, perquè aleshores ja descobriríem massa... No, però que el gall està a la gàbia, que té ganes de volar, i sisplau, deixeu-lo, ajudeu-lo a sortir de la gàbia, perquè és que no l'hem pogut ni presentar. No, clar, perquè totes les novel·les que han nascut en aquest període que tenim entre mans han nascut malaltones, confinades, i per tant, sí, necessiten això, volar, i en el teu cas la metàfora és clara. Moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies per tornar a fer una performance d'aquestes que fem nosaltres. Ha estat un plaer, amiga, amiguíssima. T'estimo molt. Tieta de la Mina Fuster. Tieta de la Mina Fuster. Gràcies a tothom. Gràcies.